Jo crec que quan el camp estigui al nou, estigui cobert, encara la impressió serà més... Ressonarà, no? El so. Sortir d'allà dins i veure tot això tancat Serà una nova sensació. Sí. I el so potser quedarà encara més concentrat. Jo crec que encara impressionarà més. Són records de tota una vida, perquè jo vinc aquí des que tinc 4 anys, no? Primer vaig venir amb el meu pare i el meu avi, després ja era més adolescent i anàvem a la General, que estava a la segona graderia d'allà, i després ja me'n vaig anar al meu seient d'allà, que és la Boca 229, fila 11, número 20. Però, clar, de petit t'impacten moments, i a mi el gol que fa el Johan en aquella porteria d'allà, saltant a passe del Charlie a l'Atlètic de Madrid, aquella nit va ser màgica. I és un record dels que més em van impactar, perquè tenia 11 anys. I, clar, i em venia aquí al Barça i em va impactar molt. Jo, els primers records que tinc era que el meu pare, que jo els tinc vinculats amb el meu pare. El meu pare primer estava aquí al Gol Sur quan s'estava dret, en peu. Sí, darrere la porteria. Darrere la porteria, d'aquí del Gol Sur, i alguna vegada havia vingut amb ell. Però jo recordo un partit, que és el primer que em va venir al cap, no sé, allò pensant, el 7 de juny del 92, quan el Barça va guanyar la Lliga. Jo vaig néixer el 92. Sí, jo també. Tenia que perdre el Madrid a Tenerife. Nosaltres anàvem guanyant gols de Stoikov, 2 gols que va fer i tal, però a la mitja part guanyava el Madrid. A la segona part va començar a remuntar el Tenerife, que feia un gol al Tenerife, i tothom aquí aplaudia Tenerife! I així. Es va acabar el partit i nosaltres havíem guanyat. I el Tenerife també, però encara no s'acabava. Doncs ningú es va bellugar del camp. I al final, quan ja va pitar, tothom aquí cridant campions, perquè vam guanyar la Lliga, no? El miracle impossible, Lluís Canó! I tu què, Gerard? Doncs, guardo moments molt màgics. Bons records, eh? A títol personal, amb 12 anys començava a venir amb el meu pare i els meus germans, el meu germà gran i el meu germà petit, i el primer cop que vaig venir amb el meu fill. El meu fill té 4 anys, vaig venir l'any passat amb ell. L'entrenador del Barcelona, Bobby Robson, decideix tornar a fer jugar les Torres. Som al minut 9 de la primera part del partit, contraataca l'Atlètic de Madrid. Guardo molt bons records. El 97, el Barça-Atlètic de Madrid, de Copa del Rei, que entrenava el Robson, que perdíem 0-3 a la mitja part. Llavors, al minut 43-44 va entrar el Pizzi i l'Stoikov. Va ser gloriós. Va ser apoteòsic. Ens vam posar amb 2-3, 2-4, 3-4, 4-4, i el 80 i alguna va marcar el Macanudo Pizzi, que va ser una remuntada històrica, i ha estat l'únic cop a la meva vida que quasi em vaig desmaiar al camp, perquè vaig estar al seient, i el meu germà petit em va tindre que aguantar, però va ser apoteòsic i, com a moment gloriós. Podrà penjar pilota a l'olla, penja Guardiola de lluny, salta un munt de jugadors, toca Belardo, ha salvat el porter, rematada i gol, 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 ¡qué bueno que llegaste! ¡Pizzi! ¡Son macanudo! I no demana Alexia, la onada és Alexia, encara Alexia, el xut Alexia! Yo personalmente, pues evidentemente, las máximas vivencias que he tenido han sido... empezaron el año pasado. Pudimos batir récords de asistencia en el fútbol femenino. Creo que lo tenemos todo el mundo grabado en la memoria, este primer partido contra el Real Madrid en Champions. Luego volver a conseguir otro récord, eso es, contra el Wolfsburg, y evidentemente todas las citas que hemos jugado aquí. Creo que ha sido impresionante. El primer día que venimos aquí a entrenar fue una pasada. Entrar y te quedas, como ha dicho ella, impresionada de la grandeza del estadio, y bueno, pues al final creo que todos los momentos que hemos vivido aquí han sido muy bonitos, mágicos, y con recuerdos que evidentemente nunca olvidaremos. I primer, sobretot també com a aficionat, també recordo sempre la meva primera vegada que vaig venir aquí al Camp Nou, i després també vaig tenir la sort de viure a la Masia, però a la Masia, a l'antiga Masia. Sí. I després hi havia uns pisos... Camplanes, no? Sí, hi havia uns pisos que donaven al Camp Nou. O sigui, els que passàvem els que teníem 14-16 anys, no vivíem a la Masia, sinó que aquí, a dins del Camp Nou,
hi havia 2 plantes d'habitacions. O sigui, jo puc dir que vaig viure durant 2 anys dins del Camp Nou i llavors guardo molt bons records d'aquells moments. I després, doncs, com a jugador he tingut la sort, doncs, el dia del meu debut va ser molt especial, contra el Ceuta, i sobretot el dia del Paris Saint-Germain jo crec que... La remuntada, la gran remuntada. Sí, he viscut molts dies especials, però crec que aquell dia va ser molt eufòric, i ara ja un 92, 93, una falta, surt la pilota rebotada, el Marc Ter Stegen també estava per allà, li fan falta, i al final el Ney doncs, acaba centrant. Vaig tirar i la pilota doncs, va acabar entrant i crec que va ser un moment doncs, que crec que recordaré sempre i crec que serà un moment que sempre quedarà a la memòria. I tant, i tant. Neymar que busca la centrada, pilota cap a Sergi Roberto. El nou Spotify Camp Nou serà tot, diguem-ne, igual, d'alçada, i estarà tot cobert. El que passa que sí que hi haurà el buit al mig, no serà allò tapat del tot, serà cobert. El nou Spotify Camp Nou, que serà el millor estadi del món, és el llegat que deixarem als nostres fills, filles, nets i netes.